El Baxi Manresa juga aquest diumenge a les 8 del vespre davant el Baskonia en partit que tancarà la jornada de la Lliga ACB i que, gràcies a les noves mesures del Procicat, ja permetrà que totes les persones abonades al Baxi Manresa puguin accedir al Congost. El partit el podreu seguir en directe per Ràdio Manresa. El cap de setmana s'inicia també la Lliga EVA de bàsquet. L'Artés es desplaça a la pista del Sol gironès, un partit que podreu veure en directe per la xarxa de televisions locals a partir de 6:45 de la tarda, mentre que el Navàs rebrà la visita del Club Bàsquet Quart en partit que dissabte començarà a 7:45 del vespre. A la segona divisió B de futbol sala, el Covisa Manresa, invicta en les dues primeres jornades, es desplaça a la pista del Martorell. Pau Machado, entrenador del Covisa. Martorell, jo els hi tinc molt de respecte, m'agrada molt el com planteja l'atac Martorell, però bueno, crec que també tenen debilitats com tenim nosaltres i anirem allà a treure 3 punts com cada jornada. En futbol tercera divisió, el Centre d'Esports Manresa jugarà diumenge al camp del Castelldefels per intentar aconseguir un bon resultat lluny del seu camp.